després d'haver-li clavat aquest cop. Ja ho sé, no el dec haver tocat bé. Si no, no s'entén. Ho intentaré una altra vegada, i aquesta vegada no fallaré. Ara sí que l'encerto. En Nam torna a saltar! Aquesta vegada encara anant més amunt! Quin salt, senyores i senyors! Bé, prepara't. Ostres, també puja aquest. Karate aeri, marrec? Oh? Ostres, he passat de llarg. Dimoni, quin paio! Ja ets meu. Desgraciat, et destrossaré! Ei! Quin espectacle! Goku i Nam combaten als aires! Des d'aquí baix no els veig gaire bé, però fan un combat absolutament increïble. No sé què dir, em falten les paraules, senyors! Allà, són allà dalt, ja baixen! Aquí els tenim! I sembla que en Goku és el més ràpid! Això dura massa estona. Haig d'acabar aquest combat el més aviat possible. He guanyat! Ha guanyat! En Goku ha guanyat el combat! I en Nam, en caure fora de la pista, ha